Justícia. M'heu eixamplat el cor de els perills. Compadiu-me i escolteu.
Igualment ha de resplendir la vostra llum davant la gent, llavors entendre el bé que heu obrat glorificarà el vostre Pare del Cel. Paraula del Senyor, Joan Santalós, o Crist. Penseu. Doncs molt bé, avui hem tornat al color verd, color del temps litúrgic, del temps de durant l'any. Mireu, i les oracions de la missa d'avui són per resar pels ministres de l'Església, els sacerdots, els diacres, els servidors, els bisbes. Perquè en tot aquest temps de confinament, els mossens, que no són de pedra, són de ferro, també ens cansem, podem tenir els nostres alts i baixos, el nostre esgotament, el nostre Déu, veure la situació, veure les persones. Doncs aquí està, com es diu en castellà, tenemos nuestro corazoncito. Bueno, també estem exposats als altibaixos del món en ell mateix. Llavors, doncs, aquí està, la missa l'oferim pels ministres de l'Església, que sàpiguen ser pastors en aquest moment tan important per la vida de les persones. És un moment important per què? Perquè s'espera de nosaltres una resposta concreta. La resposta social la diran els nostres governants. I aquesta resposta és molt clara, jo ja la sé. Pujar els impostos. Primera resposta que s'espera de nosaltres. Però en aquesta situació Déu espera una resposta de nosaltres. Un creixement de la nostra fe, un creixement de la nostra caritat, un creixement de la nostra esperança. Sí? Aquesta és la resposta
que Déu espera de nosaltres. I no ens ha deixat sols, Jesús. El primer motiu per dir que no ens ha deixat sols és que primer sou aquí. Segon, quan érem aquí estàvem a internet. No ens ha deixat sols, el Senyor. No ens ha deixat sols. Dit això, la primera lectura que explicava, ahir dèiem que el profeta Elies, Déu li va dir, digue-li al rei d'Israel, per culpa teva i del teu pecat, no plourà més fins que jo ho digui. I Déu li diu, i ara vés-te'n una cova amarga, que hi ha una cova al costat d'un rierol, i uns ocells et donaran de menjar, et portaran de menjar cada dia, i tu estigues. I avui la lectura és la continuació d'aquesta situació. I què és el que passa amb la lectura d'avui? Que ja feia tant de temps que no plovia, que aquell rierol va acabar sec. I Déu li diu, Elies, marxa d'aquesta cova que estàs aquí, que jo t'he dit, i vés-te a Sarepta, poble, perquè ja li he dit amb una senyora que és vídua, que t'ajudi. Per tant, primera cosa, Déu, que té un camí de salvació per a Elies, durant uns dies li diu que estigui en una cova i després li diu que vagi a un altre lloc. Això no és canviar d'opinió, sinó simplement que una cosa ve després de l'altra i punto. El temps d'estar a la cova s'ha acabat. Ara vés-te a Sarepta, al poble de Sarepta, perquè hi ha una vídua que jo t'he dit que t'ajudi. Déu no canvia d'opinió, simplement té un pla que Elies no coneix i Elies ha de dir, sí senyor, si Elies hagués dit, no, jo em quedo aquí a la cova, s'hauria mort de gana i de set, perquè el riu s'havia secat i com que Déu li havia dit que és un altre pesco, ja tampoc hauria tingut menjar. Per això mateix nosaltres hem de comprendre que a vegades la nostra vida cristiana té moments i té moments. El moment d'ahir, us ho vaig dir ben clar, és el moment d'amagar-se, de pregar. En la nostra vida hem de pregar moltíssim. I la resposta que Déu espera de nosaltres en aquest confinament és de més pregar. En aquest segon moment, el dia d'avui, el profeta Elies obeeix perquè confia en Déu. Potser se'l creu a mitges, Elies, a Déu, però el creu suficientment com per deixar la cova, que ja havia deixat de ser interessant perquè no hi havia aigua, i se'n va allà on Déu li diu. I Elies va segur del que Déu li ha dit. Li ha dit una vídua que t'ajudi. Us imagineu que aquesta vídua no escoltés la veu de Déu? És a dir, no obeís la veu de Déu. Elies queda penjat. Però no és culpa de Déu. És culpa d'aquella senyora. Ni culpa d'Elies, que ha confiat i ha fet el que Déu volia. Segona lliçó del dia d'avui. El primer, l'obediència a Déu, la confiança, que no canvia d'opinió, simplement té passos per la nostra vida. I a vegades aquests passos de la nostra vida passen per apoyar-se amb els altres. I si aquests altres no responen, sí que quedem penjats. I això és el que són les injustícies del món. Quan aquells que haurien de fer el bé no el fan. I Déu demana a tothom que faci el bé. Si aquella viuda no hagués fet cas de la veu de Déu, no hagués fet cas de la misericòrdia que sentia en el seu cor d'aquell home que deia que era un viatger i que era un profeta i que li demanava de menjar. Què li va dir aquella dona a Elies? Diu, mira, pel teu Déu, el Déu que tu te creguis que és el de veritat, en nom del teu Déu que t'ho dic, a casa tinc un grapat de farina. La tiraré al pot amb una mica d'aigua i amb aquestes branquetes que he recollit faré foc, faré un panet, ens el partirem amb el meu fill, perquè som vídua, i segurament que el fill s'emportarà la part més grossa, així són les mares. Doncs ens menjarem aquest panet i a partir d'aquí ens cuirem de gana. Què li diu Elies? Oi, sí, quina pena que em fas. No.
li diu, porta el primer dia. Oh, que orgullós que ets, no? Aquella dona simplement és caritativa amb aquell viatger, amb aquell profeta, amb aquella persona que no coneix. Diu, bueno, una màrtir de la caritat. I Elias li diu, no tinguis por, ni la farina se t'acabarà, ni l'oli se t'acabarà. I és veritat, fa el panet, menja Elias, menja ella, menja el seu fill i tota la seva família. Farà i farina gratis, oli gratis. Nosaltres, a vegades, Déu ens demana deixar-ho tot. Tot. Inclús treure't el pa de la boca i dir, a partir d'ara només em queda morir-me. De gana. Aquí és quan comença a provar Déu. Elias va confiar i va obeir. Va caminar i arriba a Sarepta. Es troba aquella dona segur del que Déu li ha dit. I aquella dona escolta el seu cor, la veu d'aquella home que li parla, escolta el seu cor i fa aquest gest de caritat, amb risc de la seva vida. Però el fa. I Déu se n'encarrega. De manera que Déu està al començament i Déu està al final d'aquesta història. Elias que marxa, que d'allò, que la viuda, que no sé què. I aquell poble Sarepta passava en gana tots. I resulta que Déu, que està al principi i final, i com no, també està al mig d'aquesta història, acompanyant Elias i acompanyant aquella dona, fent que surti del seu cor aquest bé, respon. Déu estava al principi abans del mig, i Déu estava al final. I Déu també està al mig. És un camí de Déu. Si tu camines desobeint a Déu, o oblidant-te de Déu, o dient jo el que penso, doncs no em cal més consell, estàs a les teves mans. Si escoltes la veu de Déu en el teu cor, tot canvia. Demanem-li al bon Jesús que nosaltres també sapiguem ser com aquesta dona generosa. Vídua i amb risc de la seva vida, es dedica a ajudar amb un home desconegut. Jesús ha dit, vosaltres sou la sal de la terra, la llum del món. I ens ho ha dit. I Jesús és Déu. I Déu no diu mentides. Per tant, què espera el món de nosaltres? El primer de tot que fa Elias, què va ser? Confiar en Déu. El segon que va fer Elias, què va ser? Obeir a Déu. El tercer que va fer Elias és, doncs, posar-se en acció, posar-se en camí. Que totes les persones que nosaltres trobem, a dia d'avui, de demà i demà passat, puguin veure en nosaltres aquesta actitud, aquestes virtuts que tenia Elias, de la confiança en Déu, de l'escolta de Déu i de posar-se en camí en nom de Déu, perquè ell s'ocupa i s'ocuparà de nosaltres. Que així sigui. Us beneïm, Senyor Déu de l'univers, per aquest pa, que per tota la vostra bondat i que es fica la terra i del terreny dels homes, us el presentem perquè es converteixi per nosaltres en pa de vida. Que Déu sigui beneït per sempre. Us beneïm, Senyor Déu de l'univers, per aquest vi que per tota la vostra bondat, que es fica la vinya i del terreny dels homes, us el presentem perquè es converteixi per nosaltres en pa de vida espiritual. Que Déu sigui beneït per sempre. Pregueu, germans, perquè aquest sacrifici, meu i vostre, sigui agradable a Déu, Pare omnipotent. Pregueu, germans vostres, aquest sacrifici, Joan, la seva història del Senyor, també l'ajustament de tota la seva santa església.
Pare Sant, el nostre fill, per donar-nos exemple, parant-te als peus dels seus deixebles. Rebeu les ofrenes que us presentem i feu que oferint-nos nosaltres mateixos com a víctima espiritual obtinguem l'esperit d'humilitat i de servei generós. Per Crist, Senyor nostre, el Senyor sigui amb vosaltres, amb molts cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra solució. Que sempre i en tot lloc, Pare Sant, donem gràcies per Jesucrist, el vostre fill estimat. Ell és la vostra paraula per la qual vau crear totes les coses. Vos ens l'heu enviat com a Salvador i Redemptor, encarnat per obra de l'Esperit Sant i nascut de la Verge Maria. Ell, per complir la vostra voluntat i guanyar per a vos un poble sant, estengui els braços a la creu, així destruïa el món i ens feia conèixer la resurrecció. Per això, amb els àngels i amb els sants, proclamem la vostra glòria i diguem: Sant, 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 Sant és el Senyor, Déu de l'univers, el cel i la terra són plens de la vostra glòria. Els àngels, Sants, beneït i bé, el Senyor, Sant, Palau del cel. Sou realment Sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que davalli el vostre esperit, com la vosaltres, perquè es converteixin per nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferint seguidament a la passió, prengui el pa i diguem l'acció de gràcies al Pati i el donant als seus deixebles tot dient: preneu i mengeu-ho tots, que això és el meu cos entregat per a vosaltres. Igualment, havent sopat, prengui el calze i novament donant-nos gràcies al passat, els seus deixebles tot diguent: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la santa aliança nova i eterna, passada per vosaltres i per molts, en remissió dels pecats. Feu així, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Passem a la nostra resurrecció. Esperem el vostre retorn, Sant Jesús. Per això fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim al Pare un pa de la vida i el calze de la salvació. I us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant neix en el seu cos, els qui participem del cos i de la Santa Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra església estesa per tot el món. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Francesc i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren amb esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-vos a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots vosaltres i feu que la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu estimadíssim espòs, amb els apòstols,
els justos de tots els temps que han viscut amb la vostra amistat tinguem part de la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. A ell, amb ell i en ell, vos, Déu, Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Fidels al manament del Salvador i seguint el seu diví mestratge us hem dit, Pare nostre, esteu en cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa sempre. El vostre pa de cada dia, doneu-vos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres culpes. I no prometeu que nosaltres caiguem en tentació, abans que lliureu-nos de fals. Allibereu-nos de tots els mals, feu que hi hagi pau els vostres dies, i per la vostra misericòrdia, guardeu-nos de pecat i de qualsevol perturbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que digueu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau donar. Vos que viviu i regneu per segles i segles, la pau del Senyor sigui sempre amb tots vosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Senyor nostre Jesucrist, mireu, Jesús, la llit de Déu que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, si jo no sóc digne que t'entreu en casa meva, digueu més de paraules que salva. Feliços els servents que el Senyor trobarà vetllant al moment de la seva arribada. Amb tota veritat us dic que s'assemirà, els farà seu de taula i ell mateix passarà a servir-los d'un a un. Thank you.
Preguem. Concedim, Senyor, els vostres servents, alimentats amb el menjar i la beguda celestials, que esdevinguin ministres fidels de l'Evangeli, dels sacraments i de la caritat, per acréixer la vostra glòria i oferir la salvació als creients per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, aneu-vos-en en pau. Avui hem tingut música, és una noia senyorista de Girona i, doncs, bueno, avui ens ha acompanyat. Ha ofert el Senyor els seus dons. Qui cordera els dons que tenim és el do del cant. L'altre dia, el diumenge, us vaig dir, oh, allà a la missa, quina emoció, que tornem a cantar, que tornem a d'allò. I va caure un bruixat a la cantada. Quina benedicció. Que si no ho has fet bé. Déu, bon humor, doncs tingueu molt bona tarda, ens veiem demà, si Déu vol, demà dimecres. Sabíeu que tècnicament aquest dijous seria el Corpus com a tal, eh? Llavors, clar, s'ha passat el diumenge, i el diumenge farem Corpus però per dintre. Farem Corpus però per dintre. I hem de fer, no sé, una mica de catifa, de cosa, de flors o de sí, perquè es noti que és Corpus, també podrem la custòdia i tot, però bueno, tinguem-ho present. Ens sentim malament d'aquest confinament, d'haver de fer les coses de portes a dintre. I... però bueno, els primers cristians no havien de fer les coses de portes a dintre. Les havien de fer sota terra, les catacumbes. I d'aquella fe vivim nosaltres. Llavors, sigui com sigui, donem-ho al Senyor cada dia. Aquests dies de festes més especials, doncs, res, bona tarda i fins demà s'ha de fer. No m'ha preguntat, allò va estar dient, o sigui, la missa de no, missa de dalt no, perquè és tant de mig. Diu-los que baixin o que la segueixin per la... Sí, hi ha moltes que la segueixen per el xoi, la més per la ràdio. Per la ràdio també és bona, sí. És que allà Sant Andreu, que era tan ple, perquè hi ha molta gent. Sí, hem d'esperar. I ai, no, que està gravant allò, no, perquè no hi ha res, sí, no hi ha res després. Guieu-nos cap